Hola a tothom. Anem a veure com podem incloure animacions a les nostres presentacions de Google. Mireu, les animacions són aplicables a qualsevol objecte. Objectes són tots aquells elements que nosaltres tenim. Una imatge, un vídeo, un text, un quadre de text, això és un objecte, això és un altre, això també seria un objecte, d'acord? Qualsevol element que nosaltres hem posat li podem donar una animació. Molt bé, com ho farem? Doncs res, si vull animar, per exemple, aquesta imatge, doncs senzillament el que faré serà botó dret, animar. M'apareixerà aquí el mateix, a la barra lateral apareixerà el mateix que, la mateixa, com ho diríem això, finestra de les transicions. Aquí hi ha transicions i aquí hi ha les animacions d'objectes. D'acord? Molt bé, en aquest cas, per definició, em ve aquesta, apareix. Si jo faig un desplegament, dels tipus, veureu que ja apareix, desapareix, atenuació d'entrada, fosa de tancament, entrada, coses que fan a les entrades, coses que fan a les sortides o coses que fan elles soles. D'acord? Per tant, tot el que sigui entrada vol dir que quan comenci la diapositiva no hi serà i que vindrà, apareixerà d'una forma especial. Per exemple, pot entrar des de la dreta. D'acord? Quan entrarà? Doncs pot ser que sigui en fer clic després de l'anterior o amb l'anterior. Anirem a veure què vol dir això amb l'anterior o després de l'anterior. En aquest cas ho farem en fer clic. D'acord? Tanco. Sí? I fixeu-vos que ara a aquesta diapositiva apareix el mateix símbol com si tingués una transició. Això vol dir que hi ha una animació o una transició. Anem a veure-ho. Ens presentem aquí, entrem aquesta d'aquí i presentem. Aquí no hi ha res, faig clic, canvia, i fixeu-vos que aquesta imatge que hi havia aquí no surt, perquè hem posat una animació d'entrada. Per tant, i hem dit quan fes un clic. Quan jo faci un clic a qualsevol lloc, ara, clic, aquest element apareix. D'acord? Perfecte. Si jo a aquesta animació me'n vaig a les animacions que està aquí al mateix lloc de les transicions, a animacions, aquest element d'aquí, quan el selecciono em diu que està animació en fer clic. Aquí ho desplego i ara en lloc de dir en fer clic li dic amb l'anterior cosa que hi hagués. D'acord? Per tant, jo ara quan faci presentació, vinc aquí, veure la presentació, començo aquí, faig el canvi i amb l'anterior és l'anterior cosa que ha passat, és a dir, venir. Per tant, ha entrat automàticament. D'acord? Tornem-hi. Ho tornarem a canviar. I ara ho posarem. Amb l'anterior no, tornarem a fer-ho en fer clic. Ara a aquesta li afegirem una altra animació. La selecciono i poso afegeix animació. I aquesta animació serà una animació de... puc fer, per exemple, sortida. Això vol dir que marxarà. I quan passarà això? Pot ser quan jo faci un clic o pot ser després de l'anterior. D'acord? Anem a veure què vol dir això. Veiem aquí. Repassem-ho, perdó, repassem aquesta. Aquesta és una cosa que apareix en fer clic i aquesta és una cosa que desapareix després de l'anterior. Anem a veure què vol dir això. Entro aquí, presentació, faig clic, canvia, i ara en fer clic, aquesta desapareix i aquesta desapareix. D'acord? Per què? Perquè aquesta tenia una de sortida que s'activava en fer clic i aquesta també tenia una altra de sortida que s'activava quan? Després de que hagués acabat l'altra. Tornem a veure-ho. Aquesta s'activa en fer clic, començo a fer clic, primer passa una i després passa l'altra. D'acord? Si aquesta, en lloc de dir després de l'anterior, dic amb l'anterior, s'activarà en el mateix moment que s'activi aquella. Tornem a veure-ho. Estic aquí, faig clic i s'activarà aquesta i l'altra conjuntament. S'activen les dues. D'acord? Doncs ja ho tenim.